del personatge La Novia de la obra Bodas de Sangre, escrit per Federico García Lorca. Ay, que sin razón no quiero contigo cama ni cena, y no hay minuto del día que estar contigo no quiera, porque me arrastras y voy, y me dices que me vuelva, y te sigo por el aire como una brizna de hierba. He dejado a un hombre duro y a toda su descendencia en la mitad de la boda y con la corona puesta. Poema Els records, extret del llibre de Teresa Tort, 100 paraules ebrenques. Tornem del silenci als records, per un reclam inesperat es presenten de nou, vigents, intactes, precisos. El passat es desperta amb aquella olor, amb aquell mot que dèieu, i de cop tot és aquí mateix. Hola, s'acosta Sant Jordi, aquest any diferent, però sempre amb els llibres, les roses i els somriures. Aquest any us voldria recomanar la lectura d'un llibre local. Es tracta de la vida marinera a Vilanova i la Geltrú, que va escriure en Xavier Garcia i que va guanyar el Premi Catalònia el 1978. Amb aquest llibre podreu descobrir la nostra petita gran història. És un petit tresor i us recomano la seva lectura. Espero que el gaudiu i que gaudiu també d'aquesta diada. Bon Sant Jordi! Les roses recordades. Recordes com ens duien aquelles mans les roses de Sant Jordi, la bella claror d'abril? Plovia a poc a poc. Nosaltres, en gran tedi, darrere la finestra, miràvem, potser malalts, la vida del carrer. Aleshores ella venia, sempre olorosa, benigna, amb les flors, i tancava fora, lluny, la sofrença del pobre drac, i deia molt suaument els nostres petits noms i ens somreia. Salvador Espriu.